Bona nit. Dilluns es presentarà el projecte Àgora Terrassa. Es tracta d'un procés participatiu i obert a tothom. L'objectiu principal és sumar esforços i avançar conjuntament per poder afrontar amb garanties els reptes de la ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Escodi reivindica el paper del comerç en l'economia catalana. L'Escola de Comerç i Distribució vol posar en relleu que el sector suposa un 30% del PIB per davant de la indústria manufacturera. Aquest mes l'Ajuntament ha organitzat el taller Estalviem a casa, que recorrerà diversos centres cívics. L'activitat pretén donar eines per estalviar la factura elèctrica i reduir les emissions de diòxid de carboni. A l'ermita de Sant Mus de Rubí hi ha les úniques pintures barroques del segle XVIII que es conserven al municipi, però en molt mal estat. Ara s'estan restaurant gràcies al finançament de la Generalitat i l'Ajuntament. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei ja ha començat la preparació pel Mundial Júnior, que tindrà lloc al desembre a Nova Delhi. Xavi Arnau ha escollit Terrassa com a primera destinació per preparar aquesta competició. I ja aquesta mateixa tarda la selecció ha afrontat el primer dels dos amistosos que jugarà amb Alemanya. Ho repassarem al bloc d'esports, on també analitzarem la jornada de bàsquet del cap de setmana. Derrota per l'esfèric i victòries per al natació i el Sant Pere Solmania. Àgora Terrassa s'obre a la ciutat. Dilluns tothom tindrà l'oportunitat de participar-hi. El Teatre Alegria acollirà una trobada ciutadana, una sessió per tal de recollir les preguntes i també les opinions dels assistents i sumar-les a aquest procés participatiu. El proper dilluns 25 de novembre es presentarà a la ciutadania el projecte Àgora Terrassa. Serà en un acte públic que se celebrarà a 8:15 del vespre al Teatre Alegria. Aquest procés participatiu, que vol repensar el model de ciutat, va començar a caminar al març d'aquest mateix any, quan es va constituir formalment i una comissió d'impuls en va aprovar el full de ruta inicial. Durant els primers mesos, alcalde, portaveus dels grups municipals i una desena de ciutadans a títol individual s'han centrat en aportar nous punts de vista i d'anàlisi de les necessitats de la ciutat. L'objectiu ha estat fugir de processos de planificació més tradicionals per posar l'accent en la formulació de preguntes, observacions i reflexions sobre els valors i les formes de veure i entendre la ciutat. En aquest sentit, l'objectiu de la trobada ciutadana del proper dilluns serà recollir les preguntes formulades per les persones que hi participin. Aquests interrogants hauran de servir per marcar el futur de l'Àgora Terrassa i en determinaran el seu desenvolupament. Per participar en la presentació del projecte al Teatre Alegria, cal confirmar l'assistència mitjançant correu electrònic o consultant el web d'Àgora Terrassa. Canviem de tema. Els expliquem ara que l'Escola de Comerç reivindica la importància del sector en l'economia catalana. Així ho indica un estudi elaborat per aquesta entitat. El document indica que el comerç genera fins al 30% del Producte Interior Brut a Catalunya. L'Escodi reivindica el paper del sector comerç en l'economia catalana. Segons l'Escola de Comerç i Distribució, el retail suposa a Catalunya un 30% del Producte Interior Brut per davant de la indústria manufacturera. Des de l'escola volen posar en relleu que el sector comerç té més pes real del que habitualment se li atribueix. A més, diuen, indirectament genera llocs de treball en altres sectors, com la indústria en el cas de les grans cadenes de moda i l'agricultura en el cas de les grans cadenes d'alimentació. A la pràctica, doncs, el comerç està generant una riquesa que s'atribueix a altres sectors. A Catalunya el comerç és un punt fort, o sigui, tenim un coneixement i un teixit empresarial al que no li estem donant valor i on sistemàticament li hem anat posant l'etiqueta de petit i d'espècie en perill d'extinció, i el que nosaltres volem reivindicar és que hi ha joves empresaris que estan dedicats al món del comerç, que tenen ganes de créixer i d'expandir-se, i que és bo que d'alguna manera, des de tots els fronts, en siguem conscients i se'ls ajudi a créixer. La directora de l'Escodi confia que la societat sigui conscient de la importància del comerç per l'economia, i els emprenedors els demana que mirin a altres mercats i també a internet si troben dificultats d'expansió comercial a Catalunya. Que el nostre mercat està estancat. Per això dic que és important pensar en gran. I a l'hora de pensar en gran vol dir, si aquí no estem venent, però nosaltres som bons muntant botigues i tenim en aquests moments un referent que és Barcelona, que ens pot ajudar a sortir a fora i anar a vendre a altres mercats, doncs, per què entestar-nos en vendre a Catalunya si potser podem anar a vendre al nord d'Àfrica o als països de l'est obrint botigues? Vull dir, poden ser inversions molt rentables, però hem de pensar una mica més en gran.
gran. Prova de la importància que té avui el sector comerç és que un 62% dels alumnes graduats per l'Escodi al juliol ja tenen feina. L'estudi l'han realitzat dos alumnes de l'Escola de Comerç i Distribució, dos professors i dos membres de la comissió de retail del col·legi. I l'Ajuntament de Terrassa organitza els tallers Estalviem a casa. Les sessions es faran a diferents centres cívics de la nostra ciutat. Tot un seguit de consells per tal d'aconseguir estalviar fins a un 20% a la nostra factura elèctrica. Aquest novembre, l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat el taller Estalviem a casa, que recorrerà diversos centres cívics fins a finals de mes. Es tracta de la segona edició, vista la bona resposta de l'any passat, i pretén donar eines per estalviar diners en la factura elèctrica i, de pas, reduir les emissions de CO2. Aquest dilluns ha passat pel centre cívic Alcalde Morera de Can Palet. Les explicacions han anat a càrrec de dos agents energètics. La idea és mantenir el mateix nivell de confort, gastar menys. Una de les coses que cal tenir clares és que els aparells que generen calor i fred són els que, amb diferència, consumeixen més energia. Un aire condicionat, per exemple, gasta 100 vegades més que un ventilador tradicional. Durant el taller s'han recomanat petites accions quotidianes que ajuden a estalviar. Moltes vegades es tracta només d'una sèrie de coneixements i hàbits, sobretot els hàbits de, per exemple, desconnectar el carregador del telèfon quan has acabat de carregar-lo. Coses senzilles, però que ens porten un estalvi econòmic important. Una de les coses que treballem aquí és el coneixement dels tipus d'il·luminàries, de làmpades que existeixen, i també doncs, el manteniment d'aquestes làmpades, de tenir el que és l'aparell net perquè doni tota la il·luminació, o, per exemple, fins i tot de netejar el que seria el darrere d'una nevera perquè la nevera pugui treballar bé. Aquestes recomanacions són especialment útils de cara a l'any que ve, quan la factura de la llum s'incrementarà un 7%. Des de l'inici de la crisi es porta acumulada una pujada de gairebé al 70%. Més coses. Josep Rivera és el nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, una entitat que afronta nous reptes. Rivera ha parlat amb Canal Terrassa Vallès del futur de projectes com ara FUPAR, la Llar de l'Ancianitat o bé el Centre Cultural. Un dels objectius del nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, de la qual depèn la Llar de l'Ancianitat, FUPAR i el Centre Cultural, és preservar el patrimoni de l'antiga obra social. Josep Rivera veu amb optimisme el futur per la sensibilitat social del Banc Bilbao Vizcaya. Realment el que volem és preservar el patrimoni, primer de tot, perquè el que deixem als que vinguin a darrere doncs no els deixem deutes, sinó que els deixem també un patrimoni i una il·lusió de treballar com la que portem nosaltres i, bueno, i anar fent activitats. Amb això ens ajuda molt el BBA, també. Molta sensibilitat a, les tres fundacions que tenim aquí. I això també ens fa ser optimistes que podrem continuar fent totes aquelles coses que estàvem fent sempre i quan les fem bé i que hi surtin guanyant tots. Tal com ja apuntava el president de la Fundació, Ignasi Cusidó, la tendència és que les tres entitats siguin autosuficients i deixin de ser deficitàries. Un dels projectes per al Centre Cultural és augmentar les activitats per dinamitzar l'espai i especialitzar-se en espectacles de dansa, circ i màgia. El Centre Cultural era un espai potser que sí que es feien activitats, però no hi havia massa moviment de gent i volem buscar-hi alguna activitat que hi porti també més moviment de persones que vagin creuant per allà dintre i que també ens donen una miqueta més de vida. Poder donar a la ciutat de Terrassa la continuïtat cultural, però més especialitzat, i potser amb així també guanyarem també amb sinergies i guanyarem tots. Doncs dansa serà un dels nostres punts forts en el centre cultural, igual que tot el tema de circ i màgia. En l'actualitat, la Llar de l'Ancianitat està ocupada al 100% i dona servei a 150 persones residents. A FUPAR hi treballen 330 persones amb el projecte de millorar la distribució d'un dels projectes amb més sortida, els ambientadors. D'altra banda, aquesta setmana es celebren les jornades de delegats a Terrassa. Hi participen més de 300 alumnes de diferents centres de secundària de la nostra ciutat. La intenció és ajudar-los a conèixer les seves funcions com a representants dels estudiants. Més de 350 estudiants de 14 centres de secundària de Terrassa participen aquesta setmana en les desenes jornades de formació de delegats.
Organitzades per l'Ajuntament a través del Servei de Joventut, les sessions volen promoure la participació dels joves i formar els delegats perquè coneguin les seves funcions, els drets i deures. També se'ls ensenya els canals que han d'utilitzar per transmetre les demandes, tant dins de l'Institut d'Ensenyament com fora del centre. Els alumnes es reparteixen per cursos, les sessions s'estructuren en un bloc general i una segona part amb tallers. Al primer bloc, els participants es presenten al grup i reben formació sobre les funcions i obligacions de delegats i subdelegats. A la segona part, se'ls ensenyen les eines i els recursos existents per al treball en grup, la resolució de conflictes i la presa de decisions. A més, enmarcada les jornades, l'Ajuntament organitza també dues sessions formatives específiques adreçades al professorat. La principal novetat d'aquestes jornades anuals és l'edició d'un vídeo que recollirà les reflexions i opinions personals dels participants en relació a la participació i a la funció dels delegats en els centres de secundària. Des de la posada en marxa d'aquestes sessions de formació, ja hi han participat més de 2.000 joves. Els expliquem ara que el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha celebrat el seu sopar anual. El Teatre Alegria ha estat l'escenari de la celebració, un acte que ha comptat amb la presència de diversos representants polítics, entre ells el tinent d'alcalde, Amadeu Aguado. Durant el sopar es va fer el lliurament de reconeixements i també l'entrega del rovelló d'argent a Artur Martínez, el xef del restaurant Capritx. Els assistents a l'acte també van poder gaudir poc abans del sopar de l'actuació de l'humorista Jordi LP. I d'altra banda, el mal temps i la pluja van condicionar diumenge la tercera volta solidària organitzada per l'ONG Ajuda Directa. Finalment, només es va poder celebrar el recorregut familiar, el de 12 quilòmetres. El de 20 es va anul·lar degut al mal temps. La plaça Nova va ser el punt de partida que va portar els participants a recórrer els principals carrers de la nostra ciutat. Cal recordar que els diners recaptats en aquestes activitats es destinaran a la població de la República de les Filipines, afectada pels efectes del tifó Haiyan. I com cada dia, temps ara per obrir el bloc esportiu, un bloc que ens presenta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui, dimarts, em sembla que toca fer un repàs al que va ser l'actualitat esportiva, en aquest cas lligada al món del bàsquet de la nostra ciutat, sí. Però l'última hora ens porta fins al Club Egara, o les instal·lacions del Club Egara, on tenim la selecció sub-21, sí, en aquest cas d'hoquei. Sí, sí, ahir parlàvem de la jornada del cap de setmana i parlàvem de com va anar en competició masculina i femenina, i l'esport de les TIC no el deixem perquè hem de parlar d'aquesta concentració de la sub-21. I és que la selecció espanyola sub-21 ha començat aquest dimarts la preparació per aquest Mundial, el Mundial Júnior. El seleccionador legarenc Xavi Arnau té a la seva disposició 22 jugadors, 6 d'ells terrassencs. Tot i les dificultats econòmiques, per poder viatjar i afrontar aquest Mundial, Espanya vol arribar molt lluny en aquesta competició. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei ha iniciat aquest dimarts la primera de les dues concentracions per preparar el Campionat del Món Júnior, que tindrà lloc del 6 al 15 de desembre a Nova Delhi, a l'Índia. Ho ha fet el Club Egara i un dia més tard del previst, en una preparació que ha començat una mica accidentada. El federatiu ha quedat aquest dilluns inutilitzat per culpa de la pluja dels últims dies i s'ha hagut de buscar un camp alternatiu. Fins aquest dijous, les instal·lacions del Pla del Bonaire seran el lloc de treball del combinat que dirigeix el terrassenc Xavi Arnau. S'han convocat 22 jugadors, entre ells 6 egarencs. Marc Alzada, Marc Voltó i Albert Beltran, de l'Atlètic, Josep Ferrés, de l'Egara, Lluís Mercader, del Royal Leopold de Bèlgica i Santi Malgosa, del Club de Campo. En el Mundial, Espanya, enquadrada en el grup B, tindrà com a rivals les seleccions de França, amb qui debutaran la competició, d'Argentina i d'Austràlia. El seleccionador confia molt en les possibilitats del seu equip, ja que l'aventura del Mundial no està sent gens fàcil. Degut a la retallada de les subvencions, la sub-21 ha hagut d'iniciar una campanya de micromecenatge per pagar-se el viatge i l'estada a l'Índia. Porta recollits prop de 2.000 euros, però en necessita 6.000 perquè els jugadors no hagin de pagar-ho de la seva pròpia butxaca. Arnau assenyala que aquesta circumstància, però, els ha fet més forts com a equip. Jo crec que la unió aquesta fa la força, no? Jo crec que aquestes concentracions, tant els pares de tots els nanos que aporten una petita quantitat per poder-nos trobar tots junts, des de la federació que també deu fer el seu esforç i el fa segur i soc conscient.
I tot plegat, jo crec que en el fons porta una unió i una confiança al grup, doncs, que jo crec que ens fa poder estar i pensar en arribar molt lluny, no? I per què no arribar a unes semifinals i per què no plantar-nos a una final. En aquesta primera concentració a Terrassa, la Sub-21 afrontarà dos partits amistosos amb la selecció d'Alemanya. Dilluns vinent continuarà la preparació a Madrid. Doncs bé, el primer assaig de la selecció sub-21 davant Alemanya ha estat aquesta mateixa tarda. El combinat de Xavier Arnau perdut per 3-4 a les instal·lacions del Club Egara. Tot i la derrota, Espanya ha ofert una molt bona imatge davant d'una de les favorites a guanyar el Mundial. Els golejadors de la selecció han estat Ricardo Santana, que milita al Leuven de Bèlgica, Pedro López Alonso, del Tenis de Santander, i en Ricardo Sánchez, del Complutense de Madrid. Espanya afrontarà aquest dimecres doble sessió preparatòria a les instal·lacions del Pla del Bonaire abans de jugar de nou amb Alemanya. Serà dijous a partir de 3:45 de la tarda. Toca repassar competicions del cap de setmana i ho fem parlant de bàsquet. Dues victòries i una derrota és el balanç dels equips egarencs a la Copa Catalunya masculina. La cara van ser el Sant Pere i el Natació, la Creu l'Esfèric, que va perdre el derbi comarcal davant el Castellà. L'Esfèric continua ocupant l'últim lloc de la classificació al grup segon de la Copa Catalunya masculina de bàsquet. Diumenge, l'equip de Manel Blanco no ha pogut oposar resistència davant la visita del Club Bàsquet Castellà, que ha vençut amb molta facilitat, 63-88. La clau de la derrota cal trobar-la en la defensa exercida pels terrassencs, massa permissiva davant un rival amb molta experiència a la categoria. El Castellà ha mostrat un joc molt compensat, destacant la seva aportació en atac, 50 punts només en la primera meitat. Els agarencs David Pino i Sergio García, autors de 23 i 16 punts respectivament, han estat els jugadors més desequilibrats del conjunt visitant. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania ha sumat la segona victòria consecutiva. Els de Xavi Camacho han guanyat a la pista del penúltim, el Reus Ploms, per un ajustat 65-66. Primera part dominada pels locals, però en la segona els terrassencs s'han sobreposat a les baixes que tenien en aquest partit, han imposat un fort ritme de joc i han acabat capgirant el marcador. Jordi Costa i Albert Lindez, amb 17 i 15 punts respectivament, han estat els màxims anotadors del partit. Amb aquest triomf, el Sant Pere és 11è a la classificació. El grup primer de Copa, victòria també per al Club Natació Terrassa, que ha superat a domicili el Club Bàsquet Vic per 67-70. És el tercer triomf en 4 partits del conjunt de Vicente Gómez. En un partit de màxim equilibri amb alternatives en el marcador, la victòria s'ha decidit en els últims minuts i gràcies al tir exterior dels agarencs. Jaume Santandreu i Denis Izquierdo, amb 25 i 17 punts respectivament, han estat decisius en el tram final. El Natació, amb aquest triomf, surt dels llocs de promoció de descens i ja és desè. En categoria femenina, males notícies, ja que van perdre els dos equips de la JET i també el Club Natació Terrassa. No deixem l'esport de la cistella, perquè diumenge l'Esfèric va presentar la seva secció de bàsquet i ho va fer en un pavelló que va comptar amb força presència de públic, que va seguir una jornada festiva, la desfilada de tots els seus jugadors. Per aquesta temporada, l'entitat de la Sagrada Família compta amb 12 equips, el premini i un dels mini que competeixen als Jocs Esportius Escolars i la resta que ho fan en diferents categories federades. En aquestes hi juguen els 10 equips restants, dos mini, un preinfantil, un infantil, dos cadets, dos júniors, un sub-25 i l'equip sènior de Copa Catalunya. En total, l'Esfèric té aquesta temporada 150 jugadors. La jornada va concloure amb la intervenció de les autoritats, entre ells la del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i amb un espectacle de ball i de màgia. Doncs imatges d'una de les entitats a més solera, Òscar, la de l'Esfèric. Hi ha molts anys que ens porten bàsquet a la nostra ciutat, la presentació de l'Esfèric. Anem a veure si a partir de la setmana que ve podem parlar de millors resultats de bàsquet, sobretot en categoria femenina, que no ha sigut gens bona. Doncs això esperem, Joan. Moltíssimes gràcies per acostar-nos a l'actualitat dels esports i ens retrobem demà. Vinga, que vagi bé. Adéu.
La Generalitat de Catalunya ha reconegut el mestratge de 27 artesans catalans, entre ells el vitraller de Sabadell Joan Serra i Renom. Se li reconeix el seu domini de l'ofici i la seva gran tasca divulgativa. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha presidit el lliurament de guardons al Palau de Pedralbes. Per obtenir aquest diploma de mestre artesà cal comptar amb una experiència de més de 15 anys de professió. A més, s'ha de destacar en aspectes com ara el foment de l'ofici, la formació o bé la innovació al procés artesanal. Són aquests 33 anys de feina amb l'ofici a través de la divulgació, a través doncs, de la creació i a través doncs, de tirar endavant un taller com el que hem tirat, sí. I després amb tot el que ha comportat l'entorn del vitrall, és a dir, tota la part cultural, també doncs, organitzant exposicions, fent conferències, recerca de material d'època, i suposo que la suma de lo que és l'activitat professional i la part artística, doncs, suposo que és la que ha fet que bueno, que se'm guardonés amb la consideració de mestre artesà. Sí. Més coses. L'alcalde de Terrassa ha rebut avui el músic Joan Lluís Moraleda. El compositor de sardanes s'ha reunit amb Jordi Ballart al despatx d'alcaldia. Moraleda és autor d'una abundant producció musical de sardanes i de música per a cobla. Entre elles en destaca la sardana Terrassa Ciutat Pubilla, una obra que va compondre i va crear ja fa 15 anys. L'autor ha rebut diversos premis com a compositor al llarg de la seva trajectòria. I avui l'alcalde Jordi Ballart li ha proposat un nou repte, compondre la sardana de la Seu d'Ègara. I marxem ara fins a Rubí. L'Ajuntament ha iniciat els treballs de rehabilitació de les pintures de l'ermita de Sant Mus, unes obres barroques del segle XVIII que es troben força malmeses per la humitat que afecta el sostre d'aquest edifici. L'ermita de Sant Mus de Rubí data de 1759. Cada any a la primavera s'hi fa la festa dels xatos, una plec que congrega centenars de rubinencs. Dins l'ermita hi ha les úniques pintures barroques del segle XVIII que es conserven al municipi, però en molt mal estat per la humitat que hi ha i possiblement per algun incendi passat. Ara s'estan restaurant les pintures gràcies a la intervenció d'urgència de 10.000 euros, finançada en un 70% per la Generalitat i en un 30% per l'Ajuntament de Rubí. Se n'encarrega el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya i es preveu que els treballs acabin pels vols de Nadal. La capa de pintura s'està desprenent de la paret i les operàries enganxen els trossos amb molta precisió tant a la nau central com a la cúpula. Són unes pintures molt interessants, són d'època segle XVIII, és una pintura d'estil barroc. Hi ha motius de la vida de Sant Mus, en el que és l'espai de la cúpula, hi ha temes religiosos també a la part superior de la cúpula i elements ornamentals en el que és l'espai de la nau. En principi és d'un sol autor, tot i que tenim constància de que es va pintar al damunt i es van fer algunes modificacions. Catalogada com a bé d'interès local, l'ermita de Sant Mus és propietat del bisbat de Terrassa. Com a propietària s'hauria d'encarregar ara de consolidar la coberta. Si no es fa, les pintures es continuaran malmetent. En una fase posterior vindria la restauració final per fer de l'ermita de Sant Mus un lloc obert al públic. Doncs som ja a punt d'arribar al final. I avui ho farem amb l'espectacle Recuerdos de Cuba, un homenatge a Pepe Rubianes a partir de 5 poemes inèdits del mateix autor. Del mateix actor, volíem dir. L'acte celebrat al Teatre de la Santa Creu va comptar amb una lectura de poemes a càrrec del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i també un concert del compositor i pianista Albert Rodríguez i de la cantant cubana Leonor Zayas. Amb ells ens acomiadem avui. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi. Del malecón, pasé.